Sona Stanovska i Tetuan Kastrik han estat els vencedors en caiac a la primera cita de la Copa del Món de canoe slàlom. Entre els resultats en destaca la tercera posició de l'andorrana Mònica Dòria, mentre que l'equip nacional ha quedat sense medalles amb Mayalen Churraut en setè lloc i Pau Echaniz i David Llorente en setena i novena posició respectivament. La primera jornada al Parc Olímpic del Segre de la Seu d'Urgell ha estrenat nou format de competició. Els més de 200 palistes s'han jugat el passi a la final en una baixada. Això encara li dona més a l'efecte sorpresa aquest de l'eslàlom i de fet la mostra la tenim aquí avui, que la Jessica Fox s'ha quedat a fora i no té repesca, per tant no estarà a la final. Però és l'esport, és així, és eslàlom. Enguany, una de les novetats ha estat la presència d'escoles de l'Alt Pirineu. L'activitat, amb el suport d'IDAPA, vol impulsar l'interès pel piragüisme entre els més petits i així potenciar l'ambient durant la competició. Avui ja tenim els 700 nens, que esperem que algun acabi tornant amb la família al cap de setmana, per això els hem donat al diari, que també és la novetat d'aquest any, on és bastant divulgatiu per explicar què fem, què és l'eslàlom, el format de competició, els palistes espanyols que baixen, i després el gran èxit de l'esdeveniment també depèn molt del temps i en principi el temps acompanyarà. El dissabte 7 de juny tindran lloc les finals de canoa i el diumenge, dia 8, les de caiac cross.